Queda més de la meitat de la primera catalana, però signar els pròxims 6 punts podria deixar coll avall, no pas sentenciada, la plaça a la futura Superliga, i on només tindran accés els equips que acabin de la segona a la cinquena posició. El campió pujarà a tercera federació i ara per ara ho seria el Redis, amb 2 punts més que la Unió Esportiva Valls. Sortir reforçats dels viatges a Cambrils i al Catllà podria ser decisiu, almenys per encarrilar un futur viable al nou sostre del futbol al país. Queda molt, eh? El coixí aquest, en 2 setmanes, no el pots tindre. Llavors, nosaltres no ens sortirem de la nostra línia de treball, de la nostra línia de pensar, que és el darrer partit, que és el de Cambrils, que és el que ve ara. Fins que no ens ho digui a final de temporada qui estarà a tercera, qui estarà a Superliga i qui estarà a primera catalana, tots els altres estem a primera catalana. O sigui, la història és història. Eh? Jo marcava gols, ara ja no hi puc. No puc marcar, no? Jugar contra veïns dificulta les coses perquè el grau de coneixement és superior. Les diferències entre plantilles acaben sent menys del que realment ho són en dies sense secrets d'uns i altres. Això succeirà aquest cap de setmana i al camp del Cambrils Unió, tercer per sota amb 3 victòries en 14 jornades. La història es repetirà en gran manera 8 dies després i al Baix Gaià. Porten una dinàmica negativa, igual que va ser el partit de Vilanova o d'Escó, i això serà una guerra. Després segur que vindran partits molt difícils, però aquest mes és molt complicat. És molt complicat perquè t'enfrentes a equips que necessiten guanyar. I això ho fa més perillós tot, encara. Se coneixen tothom, gent que ha estat aquí jugant, gent, jugadors que has tingut tu a altres equips, excompanys. L'única absència visitant de cara al Cambrils Unió Valls de dissabte a les 6 de la tarda serà un altre cop la de Sergi Gómez, que podria ser fora encara un parell de setmanes més. Un derbi que enllestirà la primera volta a la categoria. Jordi.